Rússia, ciutat de Sant Petersburg. Edificis antics a l'illa Vassilievsky. Visualment, la casa consta de dues parts. Meitat superior de la casa. Meitat inferior. Una línia que hauria de dividir l'alçada de la casa per la meitat. Les finestres inferiors són petites. Ampits de la finestra a nivell del camí asfaltat. Evidentment, l'arquitecte no tenia cap intenció d'aquest projecte. Sota aquestes finestres encara hi hauria d'haver una distància i la base de l'edifici. L'alçada de les obertures inferiors de les finestres no coincideix amb les superiors. Les obertures de la segona i tercera planta tenen la mateixa alçada. Per a l'harmonia visual, l'alçada de les obertures inferiors de les finestres ha de coincidir amb les superiors. 4 plantes i 3 mides diferents d'obertures de finestres. Lletja. Mesurem l'alçada de l'obertura de la finestra. Comparem. De nou, els ampits de les finestres es troben a nivell d'asfalt. Quina mansió més bonica! Frontó, pilastres, estuc. Però el primer pis torna a sobresortir del terra. Les obertures de les finestres eren més grans. Es van reduir. Altura desproporcionada de la part inferior. No coincideix amb altres pisos. Les obertures de les finestres del pis inferior són una mica més petites que les superiors. Aquestes obertures no tenen alçada. És realment aquesta l'entrada principal d'una mansió de luxe? Preciós disseny de la part central. I una porta tan petita i baixa, sense porxo ni esglaons? Bé, més avall al carrer tots els edificis també van caure a terra.